Hola, amics i amigues. Ja tenim govern del Botànic. Anem a tindre una nova legislatura del govern progressista en la Generalitat Valenciana i jo crec que això és una bona notícia. Precisament el president Ximo Puig m'ha plantejat que va declarar l'emergència climàtica i la vicepresidenta Mònica Oltra ens ha comentat també que va ser prioritari per al Consell prendre mesures que afecten al medi ambient, d'energies renovables i de protecció del medi ambient. És una bona notícia i precisament sobre la gestió del govern valencià des del punt de vista econòmic és de lo que volia parlar-vos avui. La veritat és que el plantejar, el prendre mesures de caràcter ecològic, de caràcter mediambiental, és algo positiu, però no és suficient. N'hi ha que fer un plantejament de caràcter global. I si realment volem una societat sostenible, no sols hem de plantejar mesures mediambientals, sinó que també hem d'incloure el que seria la sostenibilitat social, les mesures socials, i també, com no, la sostenibilitat econòmica. I precisament d'això és de lo que volia parlar-vos avui. Concretament de lo que seria la transformació, el canvi del model econòmic valencià, la transformació, el canvi del model productiu, perquè és una assignatura pendent. El govern del Botànic en la seva primera legislatura va plantejar aquesta necessitat i va fer un diagnòstic sobre la situació, però en esta segona legislatura és urgent acometre la transformació del model econòmic. I per a poder aconseguir això hem d'aconseguir empreses sostenibles. Mentre la majoria de les empreses basen la seva competitivitat en la reducció de costos i que generalment això significa una reducció de costos laborals, és a dir, dit d'una manera clara, reducció de salaris baixos, no anem a poder canviar mai el model econòmic. Continuarem amb un model d'economia low cost, d'empreses basades en un baix valor afegit, en poca innovació, en poc disseny. Si realment volem empreses sostenibles, hem d'anar cap a un sistema productiu basat en la innovació i en el coneixement. I per això necessitem empreses conscienciades. No és fàcil, perquè hem de canviar la cultura empresarial, però hem de fer aquest esforç. I jo penso que el govern del Botànic ha de prendre mesures també dirigides a aquestes qüestions, a buscar la sostenibilitat econòmica. De quina manera? Hem d'intentar que les empreses, els empresaris i les empresàries entenguen que generar valor per a la societat, valor social i valor ambiental, no és un sacrifici del seu benefici econòmic i financer, sinó tot el contrari, que quan una empresa genera valor social i genera valor ambiental, també està reforçant el seu valor econòmic. No es tracta de generar més costos com a compromisos socials i ambientals, sinó d'invertir precisament en empreses sostenibles a llarg termini. I aquest és el plantejament de la cultura empresarial que necessitem al País Valencià i és on el govern del Botànic, el Consell Valencià, ha de fer un esforç important durant aquesta segona legislatura. I precisament, parlant del canvi de model econòmic, volia presentar-vos el meu nou llibre, que és Economia del bé comú i transformació del model econòmic, en el que planteja tota una sèrie de mesures que caldria posar en marxa per a poder iniciar el canvi cap a un model econòmic sostenible. Tant de bo el govern del Botànic tinga en compte aquestes mesures i comenci a plantejar aquestes qüestions. El llibre és un llibre que està escrit d'una manera molt senzilla, d'una manera molt clara i molt directa, perquè no és un llibre pensat per a economistes, sinó que és un llibre que està escrit per a que tothom, qualsevol persona, siga o no siga economista, pugui entendre el que s'explica en les seues pàgines. No hi ha tecnicismes, no hi ha eufemismes. És un llenguatge molt senzill i molt directe. Així que vos recomanaria la seva lectura, perquè jo penso que hem de felicitar-nos per la renovació d'un govern progressista com és el govern del Botànic II, però també hem de ser crítics
en les seues mesures, una crítica constructiva. I en aquest sentit, tots, la societat civil, hem de plantejar-li al govern totes aquelles necessitats que puguem tindre. En fi, esperem que les segones parts siguin bones i que aquesta segona renovació del govern del Botànic ens suposi millores i alegries per al País Valencià. Moltes gràcies per la vostra atenció.